Terra plana o terra esfèrica? Conspiració o no? Crec que ja va ser que no era que tanquem el tema d'una vegada per totes. I és que crec que la resposta està clara i és que hi ha milers de fotos que ho demostren. Però si suposem que les fotos formen part d'una conspiració, la cosa ja es comença a complicar. La Terra és una esfera que gira al voltant del Sol o és un plat cobert per una cúpula? I és que encara que no ho sembli, com vam veure en l'últim vídeo, el model terraplanista encaixa bastant bé en la realitat. Vol dir això que la Terra és plana? Que vivim en una conspiració? Que ens han estat mentint durant mil·lennis? I el més important de tot, que és impossible demostrar que la Terra sigui rodona? O potser no? Molt bon dia, invocadors de l'esquerda. Avui, per fi, us porto el vídeo sobre el terraplanisme. I és que no volia acabar el 2021 sense portar-vos l'argument irrefutable per al qual la Terra no és plana. Vull que comenceu el 2021 sapiguent per què la Terra no és plana, que segur que us serà molt útil. Però abans de que us l'ensenyi, fem una mica de memòria i recapitulem el que vam veure al vídeo. En el model de la Terra plana, el centre és el Pol Nord. I el que seria al voltant hi hauria l'Antàrtida, que serien uns murs de gel impenetrables que estarien defensats per al govern, per tal de que no descobríssim què hi ha a l'altre costat. En quant al Sol i la Lluna, serien una mena de focus que donarien voltes per sobre la Terra, de manera que formarien perfectament les franges horàries. I farien una mena de moviments bastant enrevessats perquè els eclipsis poguessin succeir. Però ara que heu repassat com funciona la Terra plana, us he de dir que té un punt dèbil. El cel. I és que no sé si ho sabeu, però depèn del lloc del món on estigueu, es veuen unes estrelles completament diferents. Per exemple, a l'hemisferi nord podem veure la constel·lació del Carro, mentre que a l'hemisferi sud és impossible veure l'estrella polar i la constel·lació del Carro, sinó que allà es veu la constel·lació que li diuen de la Creu. Això és degut a que, per la pròpia forma de la Terra, tapa la llum que ens prové de les altres estrelles que tenim a sota. Com aquí podem veure, si ens situem al Pol Nord, només veurem la llum que ens arriba de les 3 estrelles superiors, perquè les altres 3 estrelles, la Terra tapa la llum i no la podem veure. En canvi, si ens anem al Pol Sud, a l'Antàrtida, passa exactament al contrari. Podem veure només la llum de les 3 estrelles inferiors perquè la pròpia forma de la Terra tapa la llum que prové de les 3 superiors. I és per aquest motiu en el que es veuen unes estrelles molt diferents aquí que a Austràlia. Però com expliques això en el cas de la Terra plana? Tant si et poses a Amèrica del Sud com si te'n vas a Europa, es segueixen veient les mateixes estrelles. És impossible d'explicar això amb la Terra plana. I per si fos poc, hi ha un altre argument que la pot desmuntar. La rotació de les estrelles. Per si no ho sabeu, les estrelles al llarg de la nit no es queden quietes, sinó que giren. Bé, de fet, les estrelles no giren, sinó que és la pròpia Terra que gira i fa que nosaltres al cel el veiem girar. Per aquest mateix motiu, si agafem una càmera i fem una foto cada cert temps al cel, al moment de juntar-les totes ens quedarà una cosa que se'n diuen Star Trails, en el que sortirà el recorregut de les estrelles al llarg de la nit. I aquí està la clau. Si fem un Star Trail a l'hemisferi nord, podrem veure que les estrelles giren en sentit antihorari, al voltant de l'estrella polar. En canvi, si el fem a l'hemisferi sud, les estrelles giren en sentit horari. Però, i què passa amb la Terra plana? A l'hemisferi nord pots fer posar les estrelles en el sentit correcte i pot colar. Però i a l'hemisferi sud? No pots explicar de cap manera que les estrelles girin en sentit contrari al que haurien. Vale, Roger, i a mi de què em serveix saber si la Terra és plana o és rodona? A mi què m'importa? Jo ja sé que és rodona, per què he de saber la Terra si és plana i com seria una Terra plana i per què no? Un dels motius per als quals he fet aquest vídeo és perquè hi ha una cosa per entendre, jo almenys com entenc com pensem els humans, i és que estem cecs. Quan tenim una idea
ens ofusquem amb aquesta idea i no volem escoltar. Estem secs, no ho veiem. Ens ofusquem amb la idea. Per exemple, amb això del terraplanisme, què diem? Tots els que pensem que la Terra és esfèrica. Diem, però què no ho veus, burro? Estàs sec. La Terra, evidentment, és esfèrica. És una tonteria pensar que la Terra és plana. I sabeu què diuen els terraplanistes? Exactament el mateix. Diuen, però que no veieu que esteu secs, que la NASA ens enganya, que és una conspiració i que, per tant, ens estan mentint i que la Terra és plana. I en el cas del terraplanisme, sí, la Terra és esfèrica, no pot ser plana per als motius que us acabo d'explicar. Però portem-ho a altres casos. Què diu, per exemple, el de l'independentisme, que no m'hi ficaré. Què diuen els independentistes? És que esteu secs, no veieu que Espanya ens roba, que ens volem independitzar, no sé què. I què diuen els de l'altre costat? Exactament el mateix. És que esteu secs, no veieu que no anireu enlloc? És, amb qualsevol tema, pots agafar aquest argument. I és que quan ens posicionem en un bàndol o en una manera de pensar, només veiem el que ens importa. Deixem de veure un munt de coses més. Deixem d'estar atents, no veiem, no volem escoltar tot el que no sigui favorable a la nostra idea. I això és perquè el nostre cervell, en el moment de prendre una decisió, primer pren la decisió i després mira una justificació per conforme ha pres aquella decisió. Ens tornem secs perquè com estem només buscant coses per justificar i als humans ens fa mal pensar que ens hem equivocat. Quan ens equivoquem ens costa molt rectificar-ho, a mi el que més. I el que crec que hauríem de fer és, abans de prendre qualsevol decisió, abans de posicionar-nos, intentar veure totes les cares, intentar veure tot el possible, que no pots mirar-ho tot, però intentar mirar tot el que puguem per tal de poder posicionar-nos a la idea més correcta. Per exemple, hi ha molts casos de terraplanistes, n'hi ha un que és Michael Bosch, que crec que va construir inclús un coet per sortir a l'atmosfera i realment demostrar que la Terra era plana. I és que tot això del terraplanisme realment ve d'una broma. D'una broma entre científics i d'un experiment que van voler fer. Us deixaré l'article a baix a la descripció, que me l'ha passat l'Oriol. Moltes gràcies, Oriol, per passar-me aquest article. I ve d'un experiment que va ser inculcar una idea estúpida com la del terraplanisme a la societat. Inculcar una idea com que la Terra és plana, a veure quanta gent s'ho creia. I la quantitat de gent és immensa. Immensa. Bueno, fins aquí us deixo el vídeo. Volia pujar aquest vídeo abans del 2021. Estic aquí en un parell de dies, l'he editat tot. M'ha costat moltíssima feina, però estic orgullós d'haver-lo pogut acabar. Estic orgullós d'haver-m'hi posat i haver-hi posat esforç i ganes. I ha quedat un vídeo guai, espero que us hagi agradat. I us desitjo, ja que estem, un bon any a tots i totes. I ens veiem l'any que ve amb el pròxim vídeo, que jo crec que us agradarà molt. Vinga, adeu.